Turons de Vallcorba dins de la col·lecció dels turons de Raïmat. Què són els turons de Raïmat i què és el turó de Vallcorba? Doncs mira, Turons de Raïmat és una nova col·lecció de vins que precisament prové de vinyes localitzades en aquestes elevacions, en aquests turons. Aquest turó de Vallcorba és 100% Cabernet Sauvignon i en aquests turons tenim les millors vinyes perquè els terrenys són molt més pobres. Costa molt més d'arrelar la vinya i llavors la producció són molt més baixes. A Raïmat, des de sempre, heu tingut l'art de dominar la Cabernet Sauvignon, una varietat que a casa nostra, tant en el conreu com en la vinificació, és més una història de fracassos que no pas d'èxits. On està el secret? El secret a nivell de vinya està en buscar un equilibri de la planta amb unes produccions baixes, la mínima intervenció. Penseu que les nostres vinyes són ecològiques i sostenibles i llavors també el moment de la collita del raïm, ni molt verd ni massa madur. Llegint la fitxa tècnica del vi, veient que això ha tingut 20 mesos de criança i una mica el perfil de vinificació, hom li pot semblar que seria un vi superclàssic. En canvi, ara quan l'he tastat m'he quedat sorprès, perquè és un vi que no té res, és fresc, és divertit, és afruitat. Per què vau decidir tirar cap aquí? Mira, el nom de Vallcorba, vam voler posar el nom de Vallcorba per recuperar l'històric vi de Vallcorba. Correcte, sí. Però l'hem volgut adaptar en aquests temps, no? En aquests temps i el nostre perfil que estem buscant en els nostres vins són vins més delicats i més lleugers. Fins i tot el color veuràs que és un cabernet amb no molta capa, és un color lleuger. És perquè treballem amb poca extracció, intentem fer criances llargues però amb dipòsits de fusta grans, on llavors l'impacte de la fusta és menor. Busqueu la mínima intervenció. Exacte. Però realment a darrere hi ha una mica l'esperit de l'antic Vallcorba. Sí, home, el Raïmat ha sigut famós sempre pel seu cabernet. Ara, tastant-lo, se m'estava fent la boca aigua pensant en un civet de senglar que em vaig menjar ahir i que el vi hagués anat de conya, no? No penses que els vins de Cabernet Sauvignon van molt i molt bé en els plats de caça, sobretot els de caça major? Doncs sí, evidentment, però també podem ser atrevits i anar cap a altres tipus de carn. Cap on aniries, tu? Vedelles, filets... Xuletón? També. Xai? També. Sí, ens mouríem amb tot el rang. Jo crec que com és un vi delicat i lleuger i a vegades té certa estructura, marida molt bé amb tot tipus de... Doncs serà qüestió de que anem a buscar algun, no? Vinga.